Estic de camí a la meva botiga de còmics de referència de Granollers i anem a comprar les novetats que van sortir de Milky de l'abril i algunes altres cosetes d'abril que tinc pendents encara de comprar i després les obrirem junts i mirem a veure què m'he comprat. Doncs ja he sortit amb la bossa ben plena, com heu pogut veure, i ara parlem a casa de tot el que m'he comprat. Ja estic a casa amb el botí i anem a fer una mica d'unboxing a veure exactament què he comprat. La primera obra que us ensenyo és esta no Jou, o Jou del Mañana, com es diu aquí, que la publica Arechi Manga, de Asao Takamori i Tetsuya Chiba, i que per fi hem arribat a l'epicentre, és el volum 6 de 12 i tinc moltes ganes ja d'acabar-la. I ja que esteu veient aquest primer vlog, unboxing, digueu-li com vulgueu, us ensenyo una cosa super especial que tinc, que ja si de cas més endavant li faré un vídeo només a això, que és aquest artbook de l'Expo de Tetsuya Chiba, que... està firmat! Bueno, ja us dic, si de cas un altre dia us ho ensenyo millor, però jo estic com molt emocionada de tenir això. I seguint amb Jou del Mañana us deixaré algun vídeo a la descripció del Capitán Orias perquè va ser una obra superimportant per Japó i jo estic molt contenta que això ens hagi pogut arribar aquí. I si la compra d'abans era una obra que deia que em feia moltíssima il·lusió que hagués arribat, ara és el torn de parlar d'una obra que em fa molta il·lusió que hagi arribat en català. I és el cas de Berserk, de Kentaro Miura. I és que el mes d'abril ens va sortir el volum 11 i només ens queden 9 per posar-los al dia amb l'edició en castellà i, si no m'equivoco, el volum 12 surt al juny. I seguint amb Panini, també m'he comprat el volum 3 de Fumando Juntos detrás del Súper, aquesta obra de Jinushi, que si em coneixeu sabeu que em feia molta il·lusió que arribés, i és que és com una amistat així molt cookie entre un oficinista una mica despistat i una caixera de supermercat, que a Japó és bastant popular, són 6 volums i oberta i tinc moltes ganes de veure com evoluciona. I per acabar amb Panini farem una mica d'unboxing. El manga de Magic de Grithering, Destruir toda la humanitat no puede ser regenerada, amb guió de Katsura Ise i dibuix de Takuma Yokota. Si us agraden les Magic, això és la vostra merda. Per començar, cada volum porta una carta Magic oficial, especial pel manga. És un romanç a través de les Magic. És que què més voleu? No us ho hauria de vendre millor? No us ho puc vendre millor. I tot i que m'he comprat el volum 4, a Japó aquesta obra s'acaba de tancar amb el volum 18. I obro la secció Milky amb el volum 7 de La nobleza de las flores, de Saka Mikami, i és que quines ganes tenia de comprar aquest volum, que a més ve en punt de llibre. Aquest romanç em té el cor robat, ells dos són lo más, la cosa més cookie del planeta, i jo feia molt temps que no estava tan enganxada a un romanç d'institut. I aquesta obra a Japó ara mateix són 16 volums i està oberta, però és que de veritat que tinc moltes ganes de llegir-me'ls tots perquè estic in love. Paro un moment les compres per recordar-vos que si no em seguiu, li doneu a la campaneta i us subscriviu perquè segur que sortiran coses interessants d'aquí. No sé què esteu esperant. Va! Seguim amb Milky amb el volum 6 de Shanenroll de John Tarachin, que no sé si es pronuncia així, ja em sap greu si no, que és una obra que ens ensenya que mai és massa tard per posar-nos a fer allò que ens agrada. I aquesta obra, a més, a Japó està super ben valorada perquè ha estat nominada pels Manga Taisho i pels Osamu Tezuka 2 vegades, de fet aquest any està nominada pels Osamu Tezuka, i és una obra que només ens queda un volum per posar-nos al dia amb Japó. Comencem sèrie de Milky, que en aquest cas seran només 3 volums, però tenim el primer de Tokyo Alien Bros. De Keigo Shinzo, l'autor de Hirayasumi, que li tenia moltes ganes perquè a mi Hirayasumi ja sabeu que és una de les meves obres preferides. I parlant de preferits, estic molt contenta d'haver pogut comprar això, i és que jo us he parlat alguna vegada de No te rindas Nakamura, de Hyundai, doncs per fi ens ha arribat la seqüela amb aquest volum 2, que tinc moltíssimes ganes de llegir, perquè ja us dic que No te rindas Nakamura és un dels meus BLs predilectes, amb diferència, perquè té un sentit de l'humor i unes coses que, jo em ric molt amb aquest manga. I a més, porta una postal superxula, que guai! I el millor de Milky per mi d'aquest mes d'abril l'he deixat pel final, que és Tu y yo somos presupuestos, de Koichi Hagasawa, que per fi he pogut comprar aquest volum 4, que em moro de ganes de llegir. I és que jo tinc una obsessió amb aquesta senyora, l'adoro. Em va tocar la seva firma al Manga Barcelona. Posa Maria San de la mà de Koichi Hagasawa. Em desmaio. Però
A mi aquesta obra m'encanta, té un sentit de l'humor que em sembla meravellós. Enric Camufego, l'adoro. Simplement l'adoro. Si no heu llegit Tuyos somos por los opuestos, no sé a què esteu esperant. És meravellosa. És un romanç preciós, divertit, entretingut, juvenil, fresc, ho té tot. I si a més us agrada una miqueta el rotllo del K-pop o així, fa unes referències. Ella és que parla un munt de cultura pop, és que l'adoro, adoro aquesta sèrie. Tots compreu ja Tuyos somos por los opuestos. A més, a Japó també s'acaba de tancar aquesta sèrie i seran només 8 volums, així que tampoc és tan llarga i és perfecta per tenir a la prestatgeria. I ja anem acabant amb una obra nova, en aquest cas és El internado de las flores, de Sumiko Nakamura, que és una obra que té 4 volums i està oberta a Japó. Un yuri amb aquest art preciós de Sumiko Nakamura que em mor de ganes de llegir i podem parlar un moment de l'edició que té aquest foil platejat. O sigui, és que em sembla preciosa. Divina. Ja us diré què m'ha semblat perquè això també m'ho llegiré d'aquí 1 minut i mig. I ara sí que ja acabo amb la Manga Issho, que serà una revista trimestral on hi publicaran autors d'Espanya, Alemanya, Itàlia i França, i tot i que aquest primer número té un preu de 4,90, els següents ja seran a 6,90 i la veritat és que fa molt bona pinta, hi ha moltíssim talent aquí i tinc moltíssimes ganes de descobrir algun artista nou. I això seria més o menys aquest primer vídeo, una mica improvisat, he de dir, entre vlog, unboxing, de compretes que he fet avui. És que m'he comprat una càmera i tenia moltes ganes d'estrenar-la. A veure què us sembla, digueu-me si us agraden aquest tipus de vídeos, perquè aleshores també els puc com anar fent. I no sé com evolucionarà el contingut del canal, la veritat, no sé si tindré com moltes idees per fer altres coses. Ara amb la càmera nova el que sí tinc és moltíssima motivació, estic com tot el rato pensant què puc fer, què puc d'esto, què... Però veurem una mica com evoluciona, a veure si m'acudeixen algunes seccions que puguin ser mensuals, si puc fer alguna mica més rotllo vlog i anar pels llocs, ensenyar-vos ai, avui m'he anat aquí, o avui me'n vaig allà... No sé, veurem a veure una mica com surt tot. I si heu arribat fins aquí, deixeu-me comentaris què us ha semblat el vídeo, si us ha agradat, si us agradaria alguna cosa així una mica més diferent, que potser cogi una mica més amb YouTube, així amb una plataforma de vídeos una miqueta més llargs, en format horitzontal. I res, que això seria tot, que moltes gràcies per haver arribat fins aquí, per haver-me vist, i de nou, si us ha agradat el vídeo, doncs subscriviu-vos, perquè, amics, doncs no sé què sortirà d'aquí, però mira, amor i carinyo sempre. Adeu!